El cicle Dies Musicals, impulsat pel Consell d'Eivissa, viu aquest cap de setmana dues noves actuacions. A nit, el Centre Cultural de Jesús va acollir el concert de la pianista eivissenca María José Perete. Es van poder escoltar obres de Debussy, Granados, Adolfo Villalonga. Perete va néixer a Eivissa l'any 88. Va començar a estudiar piano a l'edat de 5 anys, va entrar al Conservatori de Música i Dansa d'Eivissa i va perfeccionar la seva formació a França. Aquesta nit serà el torn de Petit Cor, el Cor de Cambra de Sant Josep, que actuarà al Centre Cultural de Can Jeroni.